Deixem passar més disfront el calor. Diu a l'oportunat, amic Sant Joans. Segur que deuen anar amb piscines d'òries i uns paradisos. I tot el dia rascant-se la panxa sense fer ni brot, una postureta per aquí, un somriure per allà, i ale, a cobrar aquesta rança. Sí, té una vida ben còmoda aquest Sant Joans i que és famós. La meva dona passa tot el dia parlant d'ell. Sembla que sí que no el Sant Joans. La meva dona em va dir l'altre dia a veure si aprenent ser tan irresistible com ell serà possible. Un diu a l'oportunat, amic Sant Joans. Tot i que cal dir que les seves pel·lícules no estan gens malament. No, i ara, ella ha fet el que algú pot buscar. Suspens, històries d'amor, rimes, bones interpretacions, Manzos Fernández. No,